Bé, bona nit, benvinguts al ple del dimecres 25 de gener de 2023. Bé, Maria Dolors, si vols començar. Sí, el primer punt és l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior del ple del dia 21 de desembre de 2022. Bé, no sé si voleu fer alguna cosa, no? Doncs, vots a favor. Aprovat per unanimitat. Passem al punt número 2. El punt número 2 és donar compte al ple de la corporació de les resolucions d'alcaldia dictades des de la darrera sessió ordinària del ple de la corporació local. Molt bé, no sé, no voleu comentar cap. Va, doncs passem al punt número 3. El següent és donar compte al ple dels acords adoptats per la Junta de Govern local en les sessions que s'han celebrat des de la darrera sessió ordinària. Va, no sé si voleu comentar alguna cosa. Bueno, jo només volia comentar el següent. Les factures que es paguen ara són de coses de l'any passat i el pressupost de l'any passat. Com porteu el tema dels pressupostos en aquest sentit? Esteu actuant en una pròrroga dels pressupostos de l'any passat? O explica'm una mica com... Sí, no, els pressupostos, com saps, s'han d'aprovar abans d'acabar l'any, perquè han d'estar, bueno, si m'equivoco, Maria Dolors, d'alguna dada, s'han d'aprovar abans de final d'any perquè s'han de posar a exposició pública perquè entrin a 1 de gener de l'any 2023. Els pressupostos encara no els tenim, els estem treballant i estem amb els pressupostos prorrogats fins que puguem aprovar els nous pressupostos, esperar el temps que s'ha d'esperar d'exposició pública i després entraran en vigor. Ho volia dir al acabar el ple, però com que ja estem al tema, aprofitem, suposo que al llarg d'aquest mes de febrer haurem de fer un pressupost... Gràcies. Un ple extraordinari. Abans us explicaré, abans de fer el ple, us explicarem el pressupost del 2023, més o menys, a grans trets, cap on va, i després farem un ple extraordinari per poder aprovar-los i així avançar-nos, no haver d'esperar fins al final de mes per tenir els pressupostos. Doncs actualment anem amb pressupostos prorrogats, sí. I no es tenia que haver fet per decret la prorrogació del pressupost? No. La pròrroga del pressupost és tàcita. No ho sé. No necessita fer cap tipus d'acord. D'acord. Gràcies. Val, gràcies, Maria Dolors. Però no ho sabia que s'havia de fer un decret. No, jo, Maria Dolors, que no. És que si no hi ha... Jo entenc que si no ens hagués dit la Maria Dolors ens hagués dit que s'ha de fer això. Molt bé, no sé si... Però si diu que és tàcita, doncs ja... Voleu alguna... No? Perfecte. Doncs passem al número 4. El número 4 és la... Es proposa al ple l'aprovació sense escau de l'adequació de retribucions del personal de l'Ajuntament de Callús en compliment del previst de la llei 31/2022 de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2023. Es proposa així al ple aprovar l'increment del 2,5% de les retribucions del personal funcionari, del personal laboral amb estructura equiparada al personal funcionari i del personal laboral amb estructura no equiparada, en aquest cas són els treballadors contractats per plans d'ocupació, conforme al que preveu la llei de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2023. Segon, fer efectiu l'increment de la nòmina al mes de gener de 2023. I tercer, notificar els presents acords al Servei de Nòmines de la Diputació de Barcelona per al seu coneixement i efectes oportuns. No obstant el ple, acordarà el que estigui convenient. Molt bé, gràcies, Maria Dolors. No sé si voleu comentar alguna cosa. L'increment de sou que ve marcat per l'Estat, no? Res, doncs... L'hem de votar? Sí, ara passem a votació. Vots a favor? Aprovat per unanimitat. Gràcies. Passem al punt número 5. Punts sobrevinguts que no hi ha. Bé. I prems i preguntes. Prems i preguntes, no sé. Si voleu fer... Sí, jo també. Sí, no pregunto. Jo també no tinc una. Vaig, tu mateixa. Sí. Bé, jo vull que ens informeu sobre el tema de la piscina. De la piscina. Com tenim... No, les obres no, eh? El contracte del bar. El contracte del bar. Com tenim el tema? Sí, vam venir a parlar. L'altre dia vam venir a parlar. Sí, vols contestar el mes, jo dic com vulguis. Però vull saber com està el contracte i...
contracte era vigència, o sigui, era una, dos anys prorrogable, dos anys més. Aquests dos anys ja han passat. La persona que està gestionant el bar de la piscina ens va demanar si li podíem, bueno, ens va demanar aviam si podia optar els dos anys més, i bueno, li hem contestat que no pot ser. I... Per què? Bueno, és això, sí, ja està dintre, sí. I té opció a prorrogar dos anys més, perquè se li denega? Perquè la part que fa el... que és el propietari, el contracte, que és el, poder, no... el propietari no està d'acord amb els termes. No crec que siguin uns temes que s'hagin d'explicar ara aquí en un ple. Bueno, la part, l'Ajuntament, la part de l'Ajuntament no vol, no està interessat en continuar amb la pròrroga del servei de la piscina. Era prorrogable. Sí, si les dues parts, si les dues parts hi estaven d'acord. I si es complia, entenc jo, el contracte, el conveni que s'ha fet, entenc que potser no s'ha complert per alguna part, no? Sí, correcte. I llavors, doncs, no se li prorroga. És això. No podem saber el per què. Si vols t'ho prorroga, t'ho contesto un pròxim. Ara anava a dir, si vols. Però clar, entenc que és el privat, no? Vull dir, si només és això de que hi ha un conveni. La piscina és un estament públic? És propietat de l'Ajuntament. És propietat de l'Ajuntament. Aleshores, el problema que pugui haver-hi és públic. Bueno, ens assessorarem bé i ja ens instal·larem. És que no voldria dir coses que no van dir. Primer ens assessorarem i després ho demostrarem. Sí, no. És perquè no ho volem. No ho volem. El pròxim ple us ho explicarem. Clar, si es pot. Sí, clar. Bueno, ens assessorarem i ja està. Jo he entès sempre que era això, que hi ha un contracte, un conveni, o no sé com es diu, que les dues parts es comprometen a algú. Quan alguna part no compleix el que s'ha compromès, l'altra part pot decidir si prorroga o no prorroga. Entenc jo que és això, sí, no? Sí, així és el mateix. I així s'ha decidit. Però bueno, que ja ens assessorarem i si es pot explicar, s'explicarà. No, perquè... que no sap prorrogar, doncs el mes que ve ho sabrem. Una qüestió, tots els comerços que dius, si col·loqueu una banderola amb el nom de l'establiment, l'escut de Callús i el nom de Callús a baix. A tots? Sí. Per què el supermercat Callús no té banderola i fa 4 o 5 anys ja que existeixen? Perquè no han volguda. I quan van obrir els vaig anar a oferir-se la bolina i em van dir que no. Per aquest motiu, simplement, que t'han dit que la volen. A casa. No, però en sobte, perquè és clar, és tota la carta de Cardona, hi ha les banderoles, passes per allà... És un partit, no, això? Hem de pagar una part d'un altre? No. No, o sigui, la banderola la paga l'Ajuntament. Ara anem a pagar molt, no? Sí, la paga l'Ajuntament, la banderola. Però quan van obrir, se'ls hi va oferir, i els vaig anar a veure i em van dir que no. Em van dir no, que no els interessava cap banderola, ja tenien ells allò, em van dir que no volien cap més banderola, el que sí que m'han demanat va ser allò per lligar el gos, i se'ls hi va posar. Però vull dir que no la tenen per aquest motiu. Molt bé. I fins i tot quan hi ha un comerç que se li ha espatllat, que la té vella, que no sé què, se'ls hi canvia. Ara n'hem canviat poques en poc temps. Perquè ara no, perquè em sembla que són noves ara. No, bueno, depèn. Clar, quan van obrint els negocis, es van posant banderoles. Si n'ha obert una ara fa poc, no? Doncs l'he posat ara aquest any. Si n'hi ha que fa potser 3 anys que es van posar, depèn. N'hi ha una que un negoci, la perruqueria, per exemple, ara li hem canviat fa el mes passat, crec que era, perquè ara també fa estètica. Doncs hem modificat, hem ficat perruqueria i estètica. Anem sobre la marxa. Vull dir, anem actualitzant sempre tots i aquests no tenen perquè no la volen. Segons les demandes. Clar. Molt bé, però no, curiositat. Molt bé, doncs... No sé si hi ha algun prec més. Bueno, el prec, Lluís, gràcies. Encara està amb... Sí, va, no, encara estem a les fosques. Sí, encara estem a les fosques. Va fer l'esfit, de seguida s'ha fet l'esfit i s'ha tornat encara? A fer. Encara? Sí. S'ha dit ara, s'ha dit ben bé el puesto que són. Vull dir que no poden dir al mig del pont, a l'esquina allà, perquè també hi vaig anar jo. És que no hi són, físicament, els punts.
que estan caminant... O sigui, ja han tret les bombetes? Eh? Bueno, no sé com va dir. Ja veia que la banda... No, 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 n'hi ha unes de foses. Llavors n'hi ha dos que hi ha els vidres trets amb els cables que deuen haver manipulat, sabien que estava la rada, però ja no han evolucionat. Segons la Marta van venir, s'ho van venir a vigilar, han marxat i no s'ha fet res. El dia que ens vam posar d'acord, que em vas dir que n'hi havia 11, que jo... Llavors, l'endemà, la Marta va tornar a fer una altra escrita a la Diputació al puesto que era al mig del pont i hi havia tantes coses. A la banda entrant, a la banda de Sant Mateu, a l'esquerra, al mig del pont. Vull dir, se li ha donat totes les dades. I gràcies. Molt bé. Doncs, deixem-ho aquí. Molt bé, doncs, Maria Dolors, acabem el ple del dia 25 de gener i res, ara si el públic vol fer alguna pregunta... Sí, avui que hi ha públic... I si no, doncs... Que les han crispat, això, els dos aquests? No. La gent diu que els ha pres, que algú els ha pres. No. Per dir alguna cosa, no m'he escoltat això. Unes trencades i els altres... Doncs, vinga, adéu. Gràcies.